perquè demà mateix comencen a un dels barris més singulars de València i més cèntrics, la Cerea, les festes a Sant Bull, les festes grans que duraran 5 dies amb moltíssima intensitat. Anem a parlar de com seran les festes, de què és el que celebren, perquè la gent de tota la comunitat valenciana conega millor com són les festes del centre de la ciutat i les més antigues de València, que hem de dir això, que són les més antigues de València. Tenim amb nosaltres Antonio Bellido, ell és el president de la Llar Escola de Sant Bull, i a Esther Asensio, que és clavària de les festes de Sant Bull. Molt bona vesprada, benvinguts. Passeu per així sense por, que vos veig un poquet així indecisos. Hola. Hola, Esther. Antonio, ¿qué tal? Hola, Esther, encantada. Gràcies per vindre esta vesprada, que tenia moltes ganes de saber com seran les festes al Sant Bull, que tenim així l'agenda festiva, el calendari, el llibret de les festes, però què millor que els protagonistes, els que estan clavats dins de la festa, que ens conten com seran els propers dies, des de demà fins al dia 1. Bueno, pues van a ser uns dies molt importants, d'una fervor extraordinària al nostre patró, en moltíssimes actes. Comencem demà dijous en les albaes que se fan a tot el barri de Sant Bull, a tots els invitats que venen al barri de Sant Bull, i continuen amb moltíssims actes, tant religiosos com lúdics, com per a xiquets. Sobretot és molt important per a nosaltres el cuidar els xiquets, les xiquetes del barri de Sant Bull i del resto de la ciutat vella de València i de tota València, per a integrar-los ja en una festa d'una tradició extraordinària, com molt bé haveu dit, que és la més antigua de cap i casal de València, pues que vagin ja agarrant l'arrel de la festa, perquè el dia de demà tenen que ser ells que porten la festa, i així pues portem una clavària extraordinària, guapíssima, per a que s'expliqui també i que mos part de la festa. Això anava a dir, perquè Esther veiem que és una xica jove que està en esta festa de Sant Bull, que igual la gent, com és la festa d'un barri, no la coneix tant, però que té també part per a la gent jove i fa iniciatives també per a vosaltres. La veritat és que no sóc l'única, són molts joves allí i cada any més. Cada any s'apunta més gent jove allí i xiquets, cada volta n'hi ha més xiquets i a més les activitats cada volta estan més encaminades a que tot el món s'ho passe molt bé, que no són només professors, també n'hi ha moltes coses encaminades al concurs, que ha dit Toni, per exemple, per als xiquets, o si no, les nits són molt entretingudes també, i ahir els joves fem gran presència. Bueno, és important de que sí que estiguen ahí, perquè, bueno, quan vostès vegen la imatge, és una imatge molt xicoteta, però, bueno, d'una talla de veres impressionant, i a més, segons diu la tradició, ixa data de 1238 aproximadament, segons els datos que jo tinc, i bé, en l'any fins a 1951, pues pareix ser que ixa festa l'organitzava l'associació, i que posteriorment fon ja l'escola Hogar Sant Bull, que va fer moltíssim per el barri, no, Antonio? Exactament. Mira, la festa és tan antigua que antigament el Crist, el nostre Crist, el Sant Bull, que és un Crist de majestat, anava de casa en casa i d'abonat en abonat, perquè no tenia la seva casa social. En 1951 se crea el Llar Escola de Sant Bull per a que tinga la casa social i sobretot perquè hi ha aquesta tradició tan important de cultura, d'educació, de formació, pues tinga el seu lloc i on se puga fer, com s'està fent fins ara, pues classes d'apoyo cultural, d'apoyo educatiu, de cor de l'escoleta, que és el que canta en la missa major de Sant Bull, i ahí està la seva casa social, que en aquest moment estem en plena reforma, perquè clar, passen els anys i hi ha que adequar tot l'edifici a una llavor nova i a lo que demana la societat del segle XXI d'avui en dia, i ahí estem ficats en una renovació extraordinària de l'edifici, que és molt important per a nosaltres, perquè no cap duda que no som una festa de 4 o 5 dies, una setmana o 2 setmanes, sinó és tot la llavor de tot l'any, sobretot en la formació cultural, educativa, de tota la gent jove i de la gent major que fa el barri i el centre de València, de la ciutat vella de València. Això és important perquè, com en totes les festes, és important fer treball durant tot l'any per a que aquesta setmana, els dies grans, tot siga molt millor, no? Però anem a concretar. Quins són els actes d'aquesta setmana, dels propers dies que comencen demà, per a que la gent en casa sàpiga l'agenda d'actes?
Bé, demà per la nit són les albades, és algo tradicional que ja portem 8 anys, 8 anys fent-ho, i res, són molt boniques perquè a més ja estarà tot el que és el barri engalanat ja preparat per a les festes, en l'escenari i tot, el qual seran molt boniques. Després el dissabte per el matí hi ha un concurs per als xiquets, els menuts han de fer un dibuix que ells, el que ells senten que són les festes per a ells, dibuixar el patró per exemple, o el que vulguin. És un concurs que després té el seu premi i després ja per la vesprada és la missa, no? El traslado del sant a la parròquia de Santo Tomàs, i a més hi ha un acte, perdona Esther, hi ha un acte molt important que és el pregó de les festes de Sant Bull. I este any tenim l'honor, el gran honor, que el regidor de l'Ajuntament de València de Fires i Festes, don Félix Crespo Allín, és nostre pregoner d'este any. Pues segur que serà tot un èxit, perquè precisament el regidor de Festes i Cultura Popular és una persona que viu, sent i coneix molt les festes de la nostra ciutat. Però jo sí que volguera, sobretot per a vostès d'Alacant, de Castelló, que ens estan veient i dient, bueno, ixa festa, ixe barri de la Cerea, ixa escola Hogar Sant Bull, que això què vol dir i tal, bueno, pues avui quizà no diria res, perquè avui afortunadament tenim, encara que fan falta, però tenim molts centres educatius molt proper de nosaltres, però si ens remontem a l'any 51 realment no hi havien tants, i l'escola Hogar Sant Bull, pues, a part de tot, va cobrir aquestes necessitats que no se li donaven a la societat, va ser solidària l'associació en el barri i avui és molt important, com diu el seu president, de que tinga aquestes mires cara al futur d'anar adaptant. Antonio, jo vos felicite per aquesta labor que feu i sobretot per animar a la gent jove. Però jo veig que és la meva missió i tinc que dir-ho perquè si no és tal. Jo veig que heu fet un llibre preciós i que denota que ahir pren part la gent jove que viu i sent les festes de manera com som els valencians. Conta'm un poquet això també. Bueno, pues es molt important. Tenim en este momento una professor que és extraordinària i además acaba en una dansa que fa l'Associació de Folklore de la Comunitat Valenciana, la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana, que el seu president eres tu, Manolo. O sigui, moltíssimes gràcies per la col·laboració que fas com sempre en la nostra festa i que és un final de professor preciosa. Jo crec que és una plasticitat extraordinària el que el nostre Crist, el nostre Sant Bull, aplega a última hora a la plaça, acompanyat per la dansa valenciana, per la música valenciana, per el cor de les festes valencianes, i aplega a la seva plaça de Sant Bull i així se fica en el seu altar. Però això va conduint tota una professó, tota una tradició molt extraordinària, de molts anys treballant per la festa, i sobretot en aquests moments el seu president està molt a gust perquè té una comissió de clavàries i clavaris de gent jove que està fent tots els actes extraordinaris, que jo pràcticament no m'enteré de res, no fa res, perquè ells porten una festa extraordinària, sobretot també el dilluns en els xiquets, però jo demanaria, Esther, que sigues tu com a clavària jove de les festes, que mos digueres què sentiu, la gent jove. Sí, la veritat és que Toni té molta raó, cada volta som un pilar més fort en les festes i això se nota perquè en la participació, com dia ell, és superimportant i fa que cada volta n'hi hagi més activitats i que n'hi hagi idees noves i que la gent col·labore més i per tant n'hi hagi per a tots els gustos. I la veritat és que d'uns anys a esta part l'activitat ha sigut més frenètica encara i el qual és una cosa que va darrere una altra, no? Quan més coses n'hi ha, més t'apeteix fer i més disfrutes. I és lo important, no? D'estar tot l'any esperant aquestes festes, estar treballant per a aquestes festes, que després tot isca bé i sobretot que pugues participar
participar i disfrutar és algo que es contagia, no? I per això es suposa que cada volta som més disfrutant d'aquestes festes. I n'hi ha activitats per a que la gent, els veïns, els visitants, els valencians puguen participar també de les festes de Sant Bull? Clar, tot és al carrer, al cap i a la fi tot és al carrer, entonces una cosa és que les persones s'apropen, amb que s'apropen ja van a sentir-ho tot i van a poder participar, perquè les professons són per a tots, el concurs són per als xiquets, els concerts del divendres i del dissabte també és tot al carrer, entonces és algo que també convida molt a que la gent vinga, s'aprope i sobretot ens conega. Hi ha un acte que realment a lo millor pues, va menys gent, però que a mi m'encanta i jo habitualment no me'l sort perdre. És el dilluns, que hi ha un concert de la Unió Musical Amparo Iturbi, que bueno, pues, també és una societat musical molt jove, com està dient la Clavària de Sant Bull, en el que participa i després hi ha una ixa baixada del Sant i se trasllat també que bueno, hi ha a aquestes hores de la nit, a les 12, vora les 12 de la nit, per aquests carrers del barri de la Cerea, hasta deixar el Crist en el puesto, és molt emotiu, és molt emocionant i jo de veres no m'ho perc, però vostès si poden no s'ho perguen perquè disfrutaran. Tampoc. Perquè també és molt important perquè la baixada del Sant, l'anda del Crist, Sant Bull, es porten les dones del barri. Les dones del barri que vulgui acostar-se, no? Agarren l'anda i són a soles les dones les que tornen a Sant Bull a la seva casa social. Això és molt important. A la gent que prenga bona nota i que si volen que s'apropen i coneguen la vostra festa. Moltíssimes gràcies als dos per estar aquesta vesprada i que disfruteu de les festes. Moltíssimes gràcies. Enhorabona, Manolo, gràcies per estar una vesprada més amb nosaltres. Nada, com sempre, hasta el dimecres que ve. Hasta el dimecres que ve. Nosaltres hasta demà, que demà a les 6:30 estarem així esperant-los.